Bon dia, 8,1 milions d'euros. És la quantitat que hauran de pagar Iñaki Urdangarín i el seu exsoci Diego Torres si no volen que els embarguin els béns. Ara Urdangarín i Torres tenen 5 dies per fer el pagament. Imatges d'avui de matí del jutge José Castro, just després d'imposar la fiança de responsabilitat civil a Diego Torres i Iñaki Urdangarín. En total són 8.189.000 euros, la mateixa xifra que sol·licitava la Fiscalia. Torres i Urdangarín tenen 5 dies per abonar-la solidàriament, és a dir, no s'especifica quin percentatge haurà de pagar cada un. L'escrit de Castro, que ho justifica, té més de 500 fulls. A falta d'una lectura detallada dels quasi 500 folls de la interlocutòria de José Castro, podem presumir que el jutge assumeix gran part dels arguments de la Fiscalia, arguments que diuen, entre d'altres coses, que Iñaki Urdangarín i Diego Torres crearen l'Institut NOS amb una actitud delictiva premeditada per apropiar-se fons públics. Aquest tipus de fiança no comporta l'ingrés a la presó en cas d'impagament, però si no és abonada, els tribunals, en el termini fixat, embargaran béns als 2 expresidents de l'Institut NOS fins a arribar a l'import de la fiança.